Qué bien. Lluïssa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Nova polèmica en les falles de Gandia. Tot preparat per a la fira gastronòmica Tasta Gandia. Dura assemblea la que es va viure anit en la Federació de Falles de Gandia, en la qual s'ha decidit obrir una comissió disciplinària a la comissió de la falla Plaça Escoles Pies. El fet que s'investiga és si aquesta falla ha creat una nova associació amb un altre CIF, un altre nom, el de Falla Escola Pia Antiga Universitat, i un altre número de compte d'esquena a la resta de comissions. Es qüestiona si d'aquesta manera les ajudes i pagaments que ha intercanviat en la Federació de Falles s'han produït cometent alguna irregularitat. La proposta naixia de la falla Plaça Prado és que fa ja 3 setmanes demanaven explicacions davant l'Assemblea de si la falla Plaça Escoles Pies havia canviat el seu CIF i el número de compte amb el qual opera en la Federació. Després de 3 setmanes, sense tindre una resposta, ahir van tornar a preguntar a l'Assemblea i després de reconèixer Escoles Pies els fets, s'ha decidit convocar una disciplinària per aclarir tota la qüestió. Si finalment es confirma aquesta acusació, seria un fet molt greu, ja que, com comenten des de la Plaça Prado, en constituir-se com una nova associació, aquesta no tindria ja dret a pertànyer a la federació. El president de la Plaça Prado, Guillem Morant, assegura que va ser una assemblea molt desagradable perquè membres de la comissió d'Escoles Pies es van dedicar a difamar i parlar mal de la resta de falles. Aquesta redacció ha intentat posar-se en contacte amb el president de la falla Escoles Pies o el president de la Federació de Falles Telmo Gadea per a recollir la seva opinió, però de moment no ha sigut possible. Els apetix fer un tast de vermuts, gin tònics o cafè? O són més de bon menjar i prefereixen espencat, coques, embotits o croquetes amb els millors productes locals? Perquè tot això i més, i sense oblidar-se de la Fideuà de Gandia, és el que podran trobar del 9 al 11 de juny en el Moll d'Esborja, en la fira gastronòmica Tasta Gandia. Ja saben que els hem anat comptant algunes coses, però avui els donem més detalls després de la presentació oficial que s'ha celebrat aquest matí. L'hostaleria de Gandia pren impuls i ho fa per a potenciar els productes locals, la gastronomia de la ciutat i presentar els professionals del sector. És la unió de la col·laboració públic-privada on es donen la mà d'Estisafor i l'Ajuntament de Gandia en aquesta fira en la qual no faltaran show cookings i la música en directe. El regidor de Turisme en Funcions, Vicent Mascarell, ha recordat que cada vegada més els turistes busquen experiències gastronòmiques i aquesta és una bona excusa per a passar el cap de setmana a Gandia. És obert on hi haurà preus populars per a degustar algun tipus de producte i també d'una forma més exclusiva unes cates que van a poder accedir la gent prèvia inscripció. És una novetat, o sigui, les cates necessàriament tindran que inscriure's i tindran un preu determinat perquè seran un poc més exclusives. Per a participar en els tastos i gaudir del menjar de show cookings és necessari reserva prèvia en la pàgina web de Visit Gandia, ja que aquestes activitats seran de pagament. Això sí, la fira gastronòmica serà d'accés lliure i els assistents podran degustar les tapes elaborades per 5 restaurants de Gandia, així com per l'Associació de Pastissers de Gandia, amb preus que oscilaran des dels 3 als 9 euros. Què anem a cuinar? Pues anem a cuinar productes bons productes i productes, hem fet un poquet una barreja de productes de tota la vida, com faves saxaes, algo de cuina també creativa, com que van a haver unes croquetes de ambarxina a l'Estat de Gandia, i bueno, l'espencat també en ambarxina a l'Estat de Gandia també estarà, n'hi haurà marisc de la llotja de Gandia agarrat d'aixos mateixos dies. Per cert, sapien que el Grupo Radio Gandia estarà en directe en una programació especial tant el pròxim dijous en el concurs internacional Fideuà de Gandia com el cap de setmana en la Fira Gastronòmica.
Són habituals les visites de grups de persones als estudis de Ràdio Gandia Set que aprofiten per a conèixer com es realitza un programa radiofònic en directe o també com és un plató de televisió amb el referent de Telesafor. L'última visita ha sigut d'alumnat de la Universitat Sènior del campus de Gandia UPB que, entre altres assignatures, han tingut una matèria nova en este curs que ja ha finalitzat, de la ràdio al podcast. Després d'haver fet l'assignatura de la ràdio al podcast en la Universitat Sènior, ens avellia pues, que xafaren un estudi real, tant de ràdio com de televisió, i que pogueren veure com es fa la ràdio més propera en directe. Això és la finalitat i l'objectiu principal d'esta visita. Però no sols han visitat les instal·lacions amb una completa explicació de tots els recursos i aparells existents, de la manera de treballar, com es fa ràdio, com es fa televisió, sinó que també han participat en directe en el programa Hoy por Hoy Gandia Magazine. Ho han fet dos de les alumnes, Quina Ibars i Maria Jesús Gilabert, que asseguraven haver disfrutat amb les classes i també de la visita a Ràdio Gandia Ser i a Telesafor, una visita per a completar la teoria rebuda en l'aula. Passar des dels inicis de la ràdio com a invent al principi del segle passat, quan Marconi, Tesla o Julio Cervera Baviera la inventen, el seu naixement com a mitjà de comunicació en l'any 1924 en la cadena SER en Ràdio Barcelona, que abans no era cadena SER, fins a arribar al moment actual, el moment del podcast. Seguim en derivades de la nit electoral del 28M, que ha centrat avui el programa L'Anàlisi. Un balanç de resultats obtesos per cada formació, la possibilitat d'establir un pacte de govern en l'Ajuntament de Gandia, així com la lectura de la nova convocatòria electoral, en este cas de les nacionals, del proper 23 de juliol, han segut les qüestions que s'han tractat. En este sentit, cal destacar que abans de la sessió d'investidura del futur alcalde, el socialista José Manuel Prieto, que està prevista per al 10 de juny, no està gens clar que es produïsga un acord tancat entre el PSPB-PSOE i Més Gandia. Ho apuntava ni més ni menys que el portaveu de Compromís, Iba Bonet, que assenyalava que l'aritmètica dels 12 regidors socialistes permeten perfectament que cada partit que s'integrarà en la nova corporació gandiana vote al seu candidat, el que deixaria com a investit al socialista amb majoria simple, i iniciar així la nova legislatura. D'esta forma, l'acord previ a la sessió d'investidura s'allunya molt, inclús cap la possibilitat de que ni tan sols s'arriba a produir una reedició del govern del Serpis. No és precís perquè en aquests moments la sessió d'investidura no és un problema. El Partit Socialista és el partit més votat i, per tant, si cadascun dels regidors de l'Ajuntament de Gandia dels diferents partits es vota a si mateixa, i serà investit el José Manuel Prieto. Una altra cosa és que nosaltres aspirem a tindre o no una certa estabilitat en la ciutat. Jo vull recordar que aquesta ciutat continua sent una ciutat intervinguda per l'Estat per la debacle econòmica que continuem arrastrant i tota la dificultat que això comporta. Val? Aleshores, nosaltres no ens neguem a res, evidentment, ens assentarem a la taula, com sempre hem fet, però necessitem veure quin és el plantejament que se fa. Perquè, com bé he dit, nosaltres som garantia de governs valencianistes, governs d'esquerra, governs feministes, i això no sempre vol dir governs del PSOE. El que sí queda clar per al propi Partit Popular, que va estar al capdavant de l'oposició en la futura corporació, és que la seva disposició va ser determinant per a que Gandia no es quede completament aïllada, sense possibilitat de rebre noves inversions d'una Generalitat presidida pel popular Carlos Mazón. El representant del PP, Vicent Gregori, citava inclús la possibilitat d'acords puntuals amb els socialistes, que permetrien al Partit Socialista governar en solitari, sense la necessitat del tradicional suport dels nacionalistes. Des del Partit Popular el que li oferim, com hem fet quan estava Diana Morant d'alcaldessa, quan ha estat Prieto estos dos anys, i el que tenim oferint al Partit Socialista són acords puntuals pel bé de la ciutat. Ja comentant el representant de Compromís Més Gandia Unida, que ells estan en contra i han tingut molt encontronazos en el Partit Socialista en temes puntuals i importants per a la ciutat, com la CV60 per al desenvolupament econòmic d'esta ciutat, en tema de glàmpic, que també espera un desenvolupament econòmic i turístic de la ciutat, i ahir el Partit Popular està a favor. Pel que fa al portaveu socialista Vicent Mascarell, plantejava que es deu treballar sense pressa però sense pausa per a intentar arribar a un acord de govern en Gandia. Mascarell també insistia en que la voluntat ciutadana a les urnes s'ha expressat i que volen un partit socialista fort en la nova corporació.
alcalde. Pense que deben de continuar a treballar sense pressa, però sense pausa. Evidentment, els tempos estan ahí. I anem a veure com efectivament també hi ha que llegir el vot de la ciutadania, i la realitat és que la ciutadania ha dit que vol un partit socialista fort per a arbitrar polítiques progressistes. Sense exclusions, però evidentment nosaltres sabem en qui mai ens anem a sentar a parlar. A Tavernes de la Valldigna, el futur govern local segueix en l'aire sense decidir-se si al capdavant del consistori estarà el PP o els tres partits d'esquerres, PSPB, Compromís i Esquerra Unida. Precisament la formació que ha ostentat l'alcaldia estos últims 12 anys celebra aquesta vesprada una executiva local per analitzar els resultats que obtenien en les urnes aquest passat diumenge. El candidat Josep Llàcer ha explicat que ara és moment de parlar en Compromís Tavernes sobre el que ha passat. Sobre la possibilitat d'un futur pacte a tres bandes, Josep Llàcer ha assenyalat que de moment no els hem plantejat, però ha deixat clar que la decisió serà la que prenga la majoria de l'assemblea i el que siga millor per a Tavernes. De totes maneres, el candidat de Compromís ha afirmat que fins al 17 de juny, dia de la investidura, hi ha temps suficient per a parlar, reflexionar i veure les opcions que siguen viables. Quan a resultats del passat diumenge, les xifres deixen una important pèrdua de vots per a Compromís en les municipals, però en canvi, esta formació ha guanyat les eleccions autonòmiques en Tavernes. Josep Llàcer ha qualificat aquesta situació de paradoxa i considera que la bona gestió que han realitzat al govern local no ha connectat amb la ciutadania. La Germandat del Sant Sopar Vivent de Gandia ens proposa un dinar de fi d'exercici. Serà este pròxim diumenge i tindrà lloc en la plaça Santana. Un dinar que ve sent habitual, però que enguany han volgut ampliar, obrint les portes a totes aquelles persones que volen compartir aquest moment, no sols per als confrares, sinó per a tot aquell que vulga. El menú és complet, inclou arròs al forn com a pla principal. És la tercera edició del dinar que tanca l'exercici. La primera va tindre lloc al camp de futbol de Santana i l'any passat va ser en Marxuquera. I ara es farà amb un caràcter completament obert. Per a poder disfrutar del dinar, cal cridar per a fer la reserva al número 695 12 75 82. El fet d'obrir la participació respon també a la idea d'anar arreplegant recursos econòmics pensant ja en el 50 aniversari del Via Crucis Vivent, que serà en el 2026, i a l'any següent, l'any 2027, serà el 50 aniversari de la Germandat. La lluna s'amaga i el sol comença a eixir. Bon dia. Però tu no treballes a les 9? Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients invertissin cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.